Doncs mira, jo vaig començar fa molts anys amb l'Escola Pia perquè sóc exalumna. Des de la temporada 2015-2016 vaig començar la secció esportiva i desenvolupo tasques des de l'administració tècnica esportiva fins a coordinar els esports de competició. La societat ha de, fer, ha de seguir avançant en un tema que és important, que és la, la igualtat en tots els aspectes. Llavors, el tema esportiu és fonamental que des de ben petits els eduquem amb una continuïtat i amb una educació sobre l'esport, no només enfocar només l'educació mental i d'estudiar molt i de créixer molt com a, com a intel·lecto no? I, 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 a garantir que també hem fet una bona educació de cos i d'espit esportista, que, que en el fons és això. La societat jo crec que encara té molt i molt per avançar, Sí que és veritat que les noves generacions avancen molt de pressa i, i les nenes d'avui en dia ja no són les nenes d'abans, però a nivell de, de societat i de, i de crític, no? a nivell crític de la gent, doncs ha de, ha de canviar una mica. Els valors reals de l'esport, no? l'amistat, el respecte sobretot, veus a fora coses que dius, mare meva, el que està passant, no? eh, coses a les grades, a dins de terrenys de joc, i això em preocupa. Llavors, eh, aquí a l'escola nosaltres tenim molta cura en motivar els nanos i educar-los amb, amb, amb molts valors. De fet, hem penjat a cada canasta, i es pot, es pot veure, doncs un valor perquè ells recordin cada vegada que entrenen eh, quins són realment els valors importants de la vida és estar amb gent jove, amb els nens, i sobretot viure aquest bon rotllo que té la vida que mou l'esport. Aquest bon rotllo m'encanta i és el que més m'agrada de tot. I et torna, és, una, és, un, és un té i dona, no? molt important i molt, i molt valuós. Aprens molt de tots els nens, de tots els joves no? que venen aquí i aprenen un esport i el, i el valoren, el disfruten i els celebren els triomfs. Eh, exploren per dins què ha passat si perden, no? I, i intenten seguir els valors que tant els ensenyem.